La gestió de la demanda és que la infermera sigui capaç d'abordar totes aquelles consultes que venen sense cita als centres d'atenció primària. Aquest increment és degut a que treballem d'una forma diferent. Fins ara, en molts centres, les visites que venien d'urgències anaven directament al metge o pediatre i a partir de que s'implementa la gestió de demanda infermera, aquest tipus de visites van cap a la infermera i la infermera resol tot allò per lo qual està capacitada tant professional com acadèmicament. Tenim una sèrie de protocols pels quals els administratius des del taulell ja saben que han de programar la visita pel pediatre o per la infermera. Aleshores, bueno, seguim aquests protocols i decidim nosaltres si podem resoldre aquella visita o li derivem al company pediatre que en aquell moment està disponible. Donem més eines de prevenció, donem moltes eines per l'autocura, perquè ells mateixos són capaços moltes vegades de gestionar-se les seves pròpies malalties agudes, insuficiència cardíaca, una descompensació d'un MEPOC, una infecció d'orina, una ferida, una cremada, patologies més habituals. Per exemple, aquest matí he atès un nen que ha vingut amb febre i li feia mal al coll. Hem visitat el nen era un nen sa, que no té cap malaltia de base, aleshores, doncs després de fer una exploració física, hem descartat que no tingui cap infecció bacteriana i, bueno, com que és una infecció vírica que se resoldrà sola, els donem unes pautes per millorar l'autocura, perquè els pares puguin tenir cura d'aquest nen i no cal que el vegi el pediatre, en aquest cas. Com que fem aquest tipus d'abordatge, els pacients acaben coneixent el seu pediatre, la seva infermera de referència, i a més podem recuperar moltes dades que d'altra manera es perdrien.